Molt bona tarda a tothom, benvinguts. Avui, un dia més, primer programa de l'any. Oh! Oh, oh, he portat aquí la cleca, la tinc aquí al meu costat. A veure la cleca, a veure què fa. És que, clar, inaugurem l'any, hem tret el precinto de l'any nou, encara fa olor, com aquells cotxes quan el compres, que fa olor nou, doncs el mateix. Aquest setè programa, avui és 10 de gener i és el Dia Internacional de les Relacions Públiques. No, home, no! No, home, no! No pot ser, no és avui, és un altre dia. És una broma aquí d'amor intern que tenim nosaltres. Sí, sí, em sembla que només l'has entès tu, eh? Sí, bueno, i els followers. Sí, la Sílvia també l'ha entès, sí, sí. I és el Dia Mundial de la Gent Peculiar. Per això avui el convidat que tenim és una persona peculiar. Què va passar el 10 de gener? Va néixer gent com Frank Sinatra, Rod Stewart, George Foreman. Te'n recordes el George Foreman? Sí, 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 sí. Jo el vaig conèixer, el George Foreman, ah, sí? Per la Teletienda. Te'n recordes què és el que venia allà a la Teletienda? No. Les graelles de carn. A la nit sortia, ah, sí? Ell. Ah, sí? Sí, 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 va dir... Ell, aquest home era boxejador. Sí, sí, això, molt sí, famós, clar, sí, sí. Però el vas començar a conèixer per vendre a la Teletienda a la nit. Si no el coneixies perquè era boxejador d'elit, campió mundial... No, clar, és que a mi em va pillar petit, això. Tu perquè tens una edat i jo el vaig veure pues, ja venent... Pues, imagina't tu la teva vida com canvia de boxejar a vendre... És que anava a dir parrilles. Mm, Teletienda de matinada, entenc. Sí, mare sí. Mare meva. Sí, sí, fas sí. Fatal, sí. Que em va vendre el món, va muntar el seu imperi. Sí, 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 clar. Perquè, clar, ell volia tornar a boxejar, la dona li va dir que no, que està aquí Mariví, i va muntar el seu imperi de les graelles. Una pregunta, li va dir així? El què? Hasta aquí Mariví, li va dir... Ja però en anglès, George Foreman. Sí, stop here, Mariví. Until here, sí, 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 until here. I sabeu, parlant de gent peculiar, qui va néixer tal dia com avui, el 1973? Mare meva. L'Iker Jiménez. Ah, sí? Sí, veus, també. Aquest t'ha sorprès, t'ha sorprès. Bé. Després, sabeu qui va morir tal dia com avui? Qui? Buffalo Bill. Molt bé. El 1917, i un que t'agrada a tu, el 2016, David Bowie. Oh, oh, oh. O sigui, ara fa 6 anys. No, 8 anys. 8 anys, ja, de David mare Bowie. Meva. 8 anys, 8 anys. Mm. Després, també, el 1877 va ser quan va ser obligatori el servei militar, que era 4 anys en actiu i 4 en servei. Això ho vas viure tu, ja? No. No, això et va pillar ja. Jo em vaig escaquejar. Objector de consciència. Molt bé, molt bé. No esperava menys el de tu. El primer, la primera promoció d'objectors de consciència. Vaig sí? Dir, no? Sí. Ostres, vas obrir el camí. Sí, sí, molt sí, bé, sí, molt sí. Bé. Després, el 1927, es va estrenar la pel·lícula Metrópolis, de Fritz Lang, aquella gran pel·lícula de ciència-ficció. I el 1929, fa 95 anys de... A veure si sona aquesta sintonia. Ah. Tan, tan, tan. Tan, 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 tan. Fa 95 anys va fer la seva primera aparició Tintín, el famós personatge d'Hergé, que a la seva edat de això va ser l'any 29, 95 anys ja, eh? Sí, sí. O sigui, enguany estem d'aniversari. I Tintín és l'intrèpid reporter i detectiu creat per Georges Rémy, que era el nom real d'Hergé, i el 10 de gener del 29 el jove periodista va aparèixer per primera vegada a la tira còmica Le Petit Vintigem. Tu que ets un home de lletres de i... francès. En francès, doncs bueno. De François. Un suplement del diari catòlic belga Le Vintigem Suisic, acompanyat pel seu fidel amic el gos Milú. Milú. Tu saps per què li va ficar aquest nom? Milú. Tiempo. Milú. Sí. Milú. Mi... Lu. Resulta que la primera xicota d'Hergé es deia Marie-Louise Van Kutzen. I llavors hi ha dues teories. Una, que li tenia molta mania i com a venjança li va ficar... El gos, sí, perquè carinyosament li deia Milou, perquè en francès és Milou, és Milou, i l'altra és com homenatge a la seva primera parella. A veure... Jo no sé per on me volia decantar, sent Hergé, l'època que era, i bueno... A veure, és com si jo em separés de la meva dona i llavors el pròxim gos que tinc li digués Montse. Imagina't, no? Montse, vine cap aquí, Montse, vine cap allà. Jo crec que és la segona opció, eh? La sí. No sé quina has dit, la primera o la segona, però jo crec que és una venjança, sí, una revenja. Sí, clar, eh? Tenint en compte que a l'univers de Tintín és un món d'homes on els protagonistes i tots els amics són homes i no hi ha cap personatge principal femení, menys la cantant d'òpera, la Bianca Castafiore, sí. És l'única, clar, i tampoc desenvolupa cap protagonisme amb la trama. Discrepo, eh? De què? De quina part? Home, de la part. A veure, qui us estimem? A veure, tu ara mateix sí. T'estimes moltíssim els teus gossos.
A pensar que vas a dir la meva dona. No sé si fa més anys que la conec que tu. No, però enteneu-me. No coneix la meva dona abans que jo. Des de petit. Però és una venjança... Carinyosa. Carinyosa. És que clar, no venjança, no. Depèn del que hagués passat. Perquè tu al gos, clar, però tu al gos te l'estimes moltíssim. A més, els cuidem. És que depèn, depèn. Fins tot més que amb els homes i amb les dones, eh? Tot depèn de com hagi acabat la relació amb la parella. És veritat. Tot depèn. No. Però si no te la treus mai del cap, t'imagina que comences clar, que amb una parella un nova... Clar, i el gos li dius li com a l'anterior. Clar, li has de dir en un constant... I te l'has de quedar i durant 14 anys, 15... I dius, la perra de mi ex. Clar, sí, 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 clar, sí. Queda una mica... Queda una mica feo. Doncs pues clar, volem commemorar els 95 anys de Tintín amb algunes anècdotes. Per exemple, va visitar la Lluna abans que Armstrong. Sí. I penseu que l'àlbum de Tintín a la Lluna va ser el 1954 i a la Lluna van arribar, segons diuen, jo no sé si és veritat, a l'any 69. Mm-hmm. Després també s'han venut més de 240 milions d'exemplars en més de 70 idiomes. La primera aventura de Tintín publicada va ser Tintín al País dels Soviets, al 1930. Hi havia molts malhechores, molta gent dolenta, però l'únic que realment va aprofitar el nom i era real va ser Al Capone, mm-hmm. a Tintín a Amèrica, i realment intervé sota el seu veritable nom. Després també li agradava molt a Hergé basar-se en el món real i es pot apreciar sobretot el tresor de Rakaman el Roig. I d'una banda el personatge del Silvestre Tornassol estava inspirat en el professor August Picard que va batre els rècords d'immersió amb el seu batiscaf el 1935. I el del castell ho saps, no? En el qual està inspirat. El castell Molinsart, que és està a la localitat belga de Benalut, prop de Waterloo, sota el castell. El nom que té realment és Cheverny, que és aquell que surt sempre on està el Néstor i el Capi Gajado, que van a buscar les joies. Sí. Això és inspirat en un castell real. De Bèlgica. Sí, molt sí, és a prop de Waterloo. Molt bé. Clar, el que més m'ha sorprès és que es qüestiona que l'origen de Tintín sigui a Tarragona. Això ho has sentit tu? Et sona, no, això? No, tio, no. Sílvia, et sona? Aquestes fricades. No. Resulta que a les vitrines del Museu Nacional Arqueològic de Tarragona hi ha una figureta de l'època romana amb la silueta la qual recorda en Tintín. Es tracta del Tintinabulum, una figura catalogada en l'inventari del museu amb el número 542. I, curiosament, aquesta xifra es repeteix a les vinyetes de diferents volums de les aventures de Tintín i jo no sé si es va inspirar realment Hergé en aquest amulet romà. I la figura es deia Tintín. Tintinabulum. Home, Tintinabulum. Ja és que jo no sé què ha sigut, clar, jo no sé què ha sigut primer. El nom li devien ficar després. Trucada. Espera. Que trucada? Sí, es veu que tenia una trucada. Poden trucar des de fora? Sí. Això no m'ho havies dit. Quina trucada tenim avui? A veure. Endivina. Oi, any nou, trucada nova. Qui tenim el telèfon avui? El Nil. Bravo, Nil. Com estàs? Hola, Nil. Molt bé. Feliç any nou. Igualment. Estem esperant que un dia vinguis en persona aquí a la ràdio, la gent et conegui i et posi cara. Quin dia? Això ho hem de parlar aquí amb la gestoria de la ràdio, però ho trobarem aviat, això, Nil. Vale? Perquè jo sé que tens una agenda ocupada i ens hem de ficar d'acord. Val. Digue'm, què m'expliques avui? Com ha anat l'any? Pues molt bé. Ara escoltar que estem parlant de descobriments, oi? Sí, també del Tintín, que anava descobrint i era un aventurer com tu. Bueno, jo no, eh? Bueno, una mica aventurer sí que ets, que jo sé que tens moltes coses per buscar l'aventura. Per exemple, un dron nou que pots anar investigant i veient moltes coses que fins ara no veies. Bueno, sí. Ah, veus? Què ens expliques avui? Pues que Cristóbal Colom va descobrir Amèrica el 1942, oi? Sí. Correcte. Molt bé. I com ho saps tu, això, tan petit? Bueno, a l'escola. Bueno, vaig a l'escola, prenc algo i així... Tu van ensenyar ahir, no? Clar, ahí molt ja bé. Molt bé. I escolta, i el Tintín, què t'agrada, tu? Què? El Tintín, què t'agrada? Sí. Perquè estàvem parlant del Tintín i de les seves aventures i peripècies, i avui tenim aquí un convidat que té relació també amb les peripècies del Tintín. Ah, sí? Ah, sí. Deu ser pel tupé. Sí, no, té el tupé de Tintín, també té gos. Sí. I els crios són rossos com el Tintín. És veritat. Veus? Sí, ara que ho dius. Pues escolta, Nil, que ens vols dir alguna cosa més? Pues que Neil Armstrong va ser jo qui va descobrir qui va fer el gran pas per l'home i el gran pas per a l'universitat. Va ser tu. No, perquè ja es diu Nil. Clar, Nil Armstrong. Nil Armstrong. Molt bé. Clar, tu ja, jo sé que fas grans passos, tu, aquí a la humanitat i a Tarragona.
Sí, el que no sabia jo que sapigués és aquestes anècdotes i curiositats. Quants anys té el Nil? El Nil té... Què? Digue-li tu, Nil, quants anys tens? Ah, tinc 8. Molt bé, Nil. 8 anys. Molt bé, molt Aquest bé, any ja fa 9. Molt bé. Ja és tot un pequeño gran hombre. Molt bé. És un pequeño padawan, té una espasa láser, li encanta Star Wars, a casa va i juga amb la seva germana amb les espases, mira les pel·lícules i imita les lluites. Molt bé. A què sí, Nil? Sí, m'encanta, això és un gran, Claro, això un dia haurem de fer un duel d'espases aquí a la ràdio, també. Quan vinguis, porta l'espasa láser. Val. A veure si cremem alguna cosa i canviem el mobiliari, ja tenim excusa. I tu portes l'Spiderman. Claro, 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 claro. Doncs pues no, Nil, anem a seguir amb el nostre convidat, que ara el presentarem. Gràcies per trucar i una abraçada per tots. Adéu. Adéu, adéu, que vagi molt bé. Adéu, adéu. Doncs estàvem parlant d'aquí del Tintín, que la seva vocació era periodista i el fet de que sigui corresponsal va permetre a Tintín viatjar per diferents països i que les històries tinguessin paisatges molt diferents. Però, clar, segurament sabreu que Tintín només va fer una crònica i no sabem si la va entregar al seu diari. Sí, i va ser Tintín al País dels Soviets. Què feia? Pues demanar les dietes i desplaçaments i anar-se'n amunt i avall, que és el que voldria jo, que em donessin dietes i desplaçaments. Diu, oi, vull fer aquí una entrevista, otra allà. I avui tenim aquí, amb tots nosaltres, lligant amb aquesta professió de periodista, a... Això és de Harry el Sucio, eh? Mira, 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 mira. I avui tenim amb nosaltres a l'Oliver Márquez. L'infant terrible del periodisme de Tarragona. Bueno, ell és periodista, sí. Però clar, la gent el coneix com a periodista. Això no té cap gràcia. Per què hem dit que és peculiar? Perquè ha desenvolupat tasques i ha fet coses a la seva vida. Bueno, ha fet per un barrido, un fregao, és un person. I és un plaer que comencem l'any amb la seva visita. Raulín amb salsa. Raulín amb salsa, amb Raúl Cid i l'Oliver Márquez. Escolta, no és la primera vegada que fem coses junts, eh? No I és la primera vegada que vinc de convidat, que això sí. Està molt bé, eh? Sí, això m'ha agradat. Ell i jo hem fet cosetes. Sí, gairebé sempre el tonto. El tonto, sí, perquè ens agrada fer el tonto. Millor, el millor. Sí, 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 la gent ho sap. Hi ha gent que sap que hem fet el tonto, sí. Gent que a ell li fica cara i a mi no, quan hem fet el tonto, i gent que pues, no se l'enreda i saben que els dos som nosaltres. No, i... però tant, a tu et coneix molta gent, Raül, i segur sí. Que et posen cara, segur, segur, segur. Sí, sí, sí. I, bueno, i creu, a vegades, també. Sí. Cara i creu, cara i creu. Bueno, sí, molt sí, bé. Que hi ha gent per tot en este pequeño mundo. Bueno, escolta, doncs gràcies per convidar-me, jo estic aquí encantat i per lo que, para lo que usted desee. Jo estic aquí gràcies. A su disposició. Gràcies, ja companya, gràcies. No, pensa tu, pensa tu, pensa tu, no ho diguis a la llegera. No, a mi, no ho diguis a la llegera. A mi l'únic que em fa por és que li xapin el programa al Raül després de convidar-me avui. És l'únic que... Sí. Jo crec que potser mira que no li, diguin, li donin una hora. Sí, va dir que o li allarguem no, o, li xapem. O li xapem el programa. Perquè... Però amb mitges tintes no. Sí, sí, sí. Sí. Pues avui tenim a l'Oliver que ens parlarà d'anècdotes i curiositats de la seva vida. Perquè, clar, jo he vist una mica el teu currículum i una de les coses que em sorprèn és que vas ser traductor d'anglès per a gent rica. Sí, sí, sí. Sí. O sigui, no, no gent humil. No, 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 eren o sigui, gent amb pasta. Gent amb pasta. Gent amb pasta. Entenc que devies fer les traduccions malament com aquell del llenguatge de símbols. Te'n recordes? Allí, no sé si era un mundial o alguna cosa que estava el tio, no tenia ni idea. I anava fent no, el llenguatge de signes. No, no, això jo dic que, jo dic que gent amb pasta perquè era gent amb pasta, però a més eren, tenien unes aficions peculiars. Hi va haver una, jo vaig estar estudiant als Estats Units quan era jovenet, al high school, a l'adolescència. Ah, molt bé. Llavors l'anglès el parlo bastant bé, tot i que ara el tinc rovellat perquè fa molt que no el practico. Yes, of course, of course. Between, between, if, between, between. I va haver una època quan estava a la universitat, que era jovenet, jo devia tenir 18, 19 anys, que per guanyar-me 4 calerons, doncs feia de traductor. I vaig coincidir amb una agència que portava turistes de fora aquí a Catalunya per passar els dies, no? I dic lo de la gent rica perquè un cas concret va ser que vaig fer de traductor per a un tio que tenia una reserva a Sud-àfrica, una reserva d'animals, sí, d'animals per caçar. Ah. Era d'aquests que venia a buscar els clients sí. Aquí
rotllo com el rei Juan Carlos, sí. Se'ls emportava cap a Sud-àfrica i els passejava ja durant 10 dies i caçaven rinocerons, caçaven elefants... Clar, jo estic parlant fa 20 anys, 20, 30 anys pràcticament. Sí, perquè ara em sembla que ja no es pot fer. No, ara no. I clar, jo li feia de traductor, quan aquest senyor venia aquí, que era sud-africà i només parlava anglès, a més un anglès molt especial, jo li feia de traductor amb els clients que tenia aquí. Llavors, si aquest tio venia aquí i estava 10 dies a Catalunya visitant sí. clients, tots pijos i ricos, o si tu anaves de casa en casa i totes les cases estaven plenes les parets, això, de caps de rinocerons, de caps... Hosti, quina, de... quina por. Sí, quina era una por. Mica gore. I jo li feia de traductor, eh? I llavors durant aquells dies jo anava amb aquest senyor a tot arreu, m'allotjava amb ell a l'hotel fins i tot, i anava amb ell a tot arreu i fent-li de traductor. Et putxaves amb ell? No. Has dit això? No. Ah. M'allotjava. Ah, havies vist... No, me duchaba, no me duchaba. Ostres, sí que era la clase, te voy a tener pasta. A pasta por un tubo, claro, Dios. Forradísimo. Dono fe que ha dit me llotjava, de llotjar. Ho està gravant, no? No, no, i dono fe. Jo me duchava, però no amb ell. Suposo que me duchava. Dec ser jo que tinc la mirada sucia. Sí, claro, tu ja estaves ja... Estava donant propina, diu, bueno, ¿y por cuánto más te duchas conmigo mientras duces? No sé. Sí, ho vaig fer amb diverses tipologies de persones, però me'n recordo especialment d'aquest, que era un tio que era propietari d'una reserva a Sud-àfrica i que, clar, jo em va impactar molt perquè a més anàvem a cases de gent que vivia al mig del camp, aquí a la Catalunya profunda, sí. Gent amb molta pasta, però també. Clar... Jo veig que relacionaves ben relacionat, eh? No, o sigui, era de casualitat. Jo, o sigui, jo era un pobre pringao, jo arribava allà i deia, bueno, em feia por. Però sento't aquí, toma-te un whisky, no sé, jo un whisky, tenia 18 anys. I què, que hi ha el whisky o no? No, no, ah, aquestes no. coses no m'han agradat mai. Jo, però clar, parlant de whisky, també has sigut cambrer. Sí. Sí, jo vaig començar de cambrer a PortAventura el primer any que van obrir el parc. A l'any 95. Sí. Vaig començar... És 95, no? Sí, sí. Ah. Vaig començar, no de cambrer, vaig començar de recepcionista a l'Hacienda El Charro, que era un restaurant de Mèxic. Mític. I ho feia tan malament que em van haver de treure d'allà, aquell que diu, més aparadors, síganme, por favor. No, aquest eres tu. Això era jo al principi. Ah. Amb el barret aquell de mexicà, més a, dos, síganme. Que allò de ser incòmodo, eh? Sí, sí, caminar era fatal, portal, era fatal. Però ho feia tan malament que em van anar degradant fins que vaig acabar netejant els vàters del restaurant. Ah. I al cap d'un mes i mig, em van fer fora. Ostres. O sigui, vaig començar, perquè jo era guapeton, tenia bona planta. I què t'ha passat, Oliver? Doncs pues mira. Què t'ha passat? En aquesta... En un mes i mig vaig passar de més separadors, no? Síganme, por favor, a netejar les merdes dels clients del vàter. I després ja em van fer fora, perquè ni això sabia fer. Joder. Hòstia, és que clar, jo estava veient que havia sigut també cambrer, a part de PortAventura. Al Denver. Al Denver. A la cerveseria Denver mítica, allà vaig aguantar més. Allà vaig estar un parell, un any i mig, dos. Home, déu-n'hi-do. Sí. Déu-n'hi-do. Tot això són feines mentre estudiava periodisme, eh? Clar, perquè el periodisme ja venia d'abans, o sigui, ho anaves compaginant. Sí, jo vaig estudiar periodisme dels 18 als 22, doncs en aquella època jo feia feines d'aquestes. Per exemple, quan estava al Denver, jo feia torn de tarda, que em sembla que recordar que fèiem de 6 fins que tancàvem, però jo al matí estava a Barcelona, a l'Autònoma, anant a classes. Buah, doncs vaja... Sí, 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 sí. Me'n recordo que anava molt cansat sempre i anàvem a dormir a tot arreu. Anàvem tren, a dormir al tren i aprofitava el tren per dormir. Però així vaig estar bastant de temps fent feines d'aquestes. Clar, jo el que veia també, que havia sigut Papa Noel i Rei Mago. Bueno, la típica feina aquesta de patxa, Papa Noel, Rei Mago, en un centre comercial, anant a cases particulars... A cases particulars? Sí, sí, també, també. I això què tal? Molt bé. Sí, el que passa... Gent rica també? Normal, normal. Perquè era normal. El que passa és que quan ets així tan jove, fer de Papa Noel, fer de Rei Mago, això jo crec que no queda bé. Si et pogués tornar enrere no ho hagués fet. No. Perquè no tens credibilitat. O sigui, un xaval de 18 anys amb una barba falsa no cuela. Hem de buscar alguna foto d'això, Oliver? Suposo que n'hi ha alguna, suposo, sí, però en aquella època no hi havia mòbils, llavors alguna deu quedar. Te salves, te salves. Me salvo, de tot esto me salvo. Ens sabem de moltes coses. I tens alguna curiositat, així que jo sé que avui has portat coses picantetes per explicar? D'aquella època, de les feines aquestes que sí, fèiem... Sí, sí, alguna bueno, cosa que diguis, ostres... Bueno, em recordo que també per guanyar-me 4 duros... Clar, és que quan ets jove i no té... vaig fer donant d'esperma. Donant d'esperma. Tu també? Sí, fui jo. I què? Com va anar l'experiència? Aquí també era un lloc pijo, us recordo. Era a una clínica que hi havia a la Bonanova, a dalt de Barcelona, i vaig arribar per recomanació d'un company de facultat, que el tio es guanyava així 5.000 pesetes cada cap de setmana i així podíem anar de copes, no? De discoteques. I m'ha dit, vine, vine, perquè donen 5.000 pesetes cada vegada que vas i fas una donació. I dic, perfecte, doncs anem-hi.
anem-hi. Llavors jo anava, feia una donació i em donaven 5.000 pessetes. La setmana després, perquè havien de comprovar que la donació era correcta... Si no, no cobraves. No, tenia un intríngulis això. Clar, pensa que tu per fer la donació havies d'estar amb abstinència com a mínim 4 o 5 dies previs. Clar, perquè si no el tarro no lo llenes. Abstinència de qualsevol mena, o sigui, això no te lo podies tocar. Això no te puedes tocar en 4 o 5 dies. I quina data, això? 18, 19... Pues han de que aguantar-te també tu. No. Llavors, clar, però jo m'ho posava el divendres. La donació jo la feia el divendres, perquè així el dissabte i diumenge, si calia, podia fer el que calgués. Vale. Llavors, dilluns, dimarts, m'aguantava. Home, 5.000 peles en aquella època donaven per passar el cap de setmana, eh? Sí, serien ara com 15.000. Sí, com si donessin 100, 150 euros. Llavors, clar, també és un bon record que tinc d'aquella època. Una mica sòrdid tot, ostres. Però bueno, és el que havia. Ara què dius això de fer coses amb el cos i tal? He vist aquests dies La Societat de la Nieve, no sé si l'has vist. Avui just li deia a la meva dona que volia veure-la. Has vist com enllaços temes, Però és de Netflix aquesta, no? Sí, bueno, al cine també estava. Bueno, doncs just ahir o abans d'ahir vam veure el tràiler allà mirant la plataforma i avui anava amb el cotxe a la Montse i dic, escolta, hem de veure aquesta pel·lícula perquè he llegit alguna crítica que em deia que estava molt bé. Jo l'he vist en 3 o 4 vegades. La pel·lícula, que és molt llarga. Vos una sèrie. 2:25. Joder. Bueno, més o menys. La veurem en 3 o 4 vegades. I tu que tens crios, encara... Jo m'he quedat dormit abans, Tu saps la pel·lícula que tenim començades a casa? Buf! Jo totes. Però amb els títols, estàs allí i dic, aquest em sona que l'he vist. Però només he vist els primers 5 minuts, Jo m'adormo. Que estàs més estona buscant la pel·lícula... Tens raó. Que no veient-la, perquè... Mira, quan tens Netflix o qualsevol plataforma d'aquesta des de fa molt de temps, com és el nostre cas, que jo no miro la tele, només miro això, i comences a fer... A veure quina ha vist. I clar, veus que les has vist totes, no? Sí. L'he vist tota. Aquesta ja l'ha vist, aquesta ja l'ha vist, aquesta ja l'ha vist. I pots passar tranquil·lament mitja hora mirant... Comèdia, terror, no sé què, tendències, recomendacions per a ti, perquè te gustó esta. I pots passar mitja hora, de veritat. L'algoritme, la fantàstica... Sí. I al final acabo fart i m'adormo. Sí, i acabes ficant TV2 un documental de tigres. M'adormo. Veus. No tinc antena. Ah, ja no tens ni antena? No tinc antena, jo tot va online ja. Joder. No tinc ni antena a casa. Pues amb la pel·lícula aquesta, clar, jo havia vist Viven des de petit, de l'any 92, i ara aquesta l'han ficat ara. Sí, és el mateix. Sí, és Viven. Sí, però explicat, per un periodista grec, i aquest és explicat per un dels supervivents. Sí, i el llibre el van fer el 2008, llavors van agafar els drets i tot el rotllo. Hosti, però em fa una mica de mandra, veure això, tio. Bueno, per això et dic que el tema del cos i que fa parts del cos i això, doncs per això m'ha vingut al cap la pel·lícula, saps? Fa una mica de mandra veure això, desgràcies humanes, pobres. Escolta, jo el que he vist també que vas muntar capses de sabates. Sí, això va ser abans. Quan tenia 14 o 15 anys jo volia comprar-me una mountain bike. D'aquelles, quan jo era petit, eren les molones, la mountain bike. Amb les marxes i aquestes coses. Sí, les primeres, aquelles. Que és el que molava. I ma mare em diu, si tu quieres una mountain bike, trabajas i te la compres. Llavors, així sabràs el que valen les coses. Sí, llavors vaig agafar un estiu, el meu pare es dedicava al tema de les arts gràfiques i tot això, i em van col·locar en un taller d'aquests a muntar capses. Clar, les capses s'imprimeixen, no?, amb el logo i es troquelen. Quina paraula, troquelar? Troquelar, les troquelen. Això és que has anat a col·legi de cobro, eh? No, clar, bueno, no, és que ho he vist a casa meva perquè el meu pare és del gremi, no? Llavors, amb el troquel aquell, després aquella capsa s'ha de muntar. En aquell... Hi ha moltes capses que es munten amb màquines, però hi ha algunes que s'han de fer manuals i encolar-les i tot el rotllo. I em vaig passar tot un estiu... Bueno, tot un estiu no. Vaig muntar les capses necessàries per arreplegar les 50 o 60 mil pessetes que valia la bicicleta. Quan vaig tenir-les, vaig deixar la feina. I la bicicleta la vas fer servir? Encara la tinc. Encara tens la bicicleta? Com a record de l'esfuerzo de juventud. Encara la tinc. Després t'enviaré la foto. Una Peugeot. Peugeot feia bicicletes? Una Peugeot, sí. Anda. Blava i groga. I la tinc encara. A veure, no pots pujar amb ella perquè està rovellada, però encara la tinc. Imagina't. Hosti, però si valores l'esforç d'haver aconseguit... Claro, me costa un huevo comprar-me la bici. Que fort. Mare. Clar, després d'així de feina, clar, ja m'has dit això, de donar d'esperma, que era el guai... Bueno, donar d'esperma no és guai, el que passa que... A veure, és... És guai. La meitat de Tarragona t'ho ha d'agrair. Us donaré una... I a més, quan tu et fas donant d'esperma has de firmar una sèrie de papers i tal, clar, perquè tot és anònim i tot... I molt sèrio. Sí, jo com a mínim, a banda dels 3 fills que tinc... Sí, que saps que són teus. Que són meus. Com a mínim tinc un o 7 més. O sigui, el teu esperma es fa servir un mínim d'una vegada. Però no passes allò del manteniment... No, però quan estàs allà et diuen... El teu esperma es farà servir com a mínim una vegada i com a màxim 7.
Més de 7 no, perquè si no ja tindries massa crios i la possibilitat de creuament seria massa gran. Sí. Però com a mínim un, en tinc. Clar. I això de clar, tenir 3 crios, ara tens la dona més ocupada que abans, deus sentir-te sol a casa. Bueno, et fan cas ara o ja no? Fa molts anys que no em fan cas a mi. Jo realment he comiat l'Oliver perquè faci una crida des d'aquí a la ràdio. Montse, fes-li cas, sisplau. Però clar, el pobre home està aquí patint en la sombra, en silencio, com les hemorroides està aquí buscant una mica d'amor i carinyo. Aleshores, realment, això és l'excusa... Nosaltres t'estimem, eh? Per fer, claro... Oliver, te queremos, te queremos! Gràcies, gràcies. The power, the power! Clar, realment perquè li fem cas a l'Oliver, una abraçada o algo, unos mimitos, un algo, no, no sé. No, la veritat és que... A veure, jo em sento estimat, eh? Em sento estimat a casa, per la Montse, pels nens, pels gossos... Els gossos més. Els gossos, sobretot. Sobretot els gossos. Totes les gorres, allà estan sempre. Però és veritat, eh? Des que la Montse està on està, doncs la veig menys, és evident. És evident. Però bueno, escolta, es tracta no de... diem quina Montse és, cada un que tregui les seves conclusions. Es tracta de moments de qualitat, no de quantitat. Sí, no? Sí, no, que gaudeixi ja també de les noves tasques, amb il·lusió i això. És una experiència, clar. Sí. Pues escolta, abans m'has dit tu alguna altra història xula que em volies explicar. Ah, no, jo en tinc moltes, però clar, hi ha moltes que no es poden explicar per la ràdio. I menys en horari infantil. Que, sí, sí, que horari truquen, del Nil. Que del truquen Nil nens aquí. A veure, truquen nens. Tu no saps que... A veure, tu em deies persones peculiars. Peculiars tots ho som. Jo crec que tots tenim... Clar, que tu en coneixes unes quantes. Per la feina que tens de periodista, segur que són un munt de gent així peculiar de veritat. Sí. En el bon sentit i en el mal sentit. Perquè clar, jo peculiar és bon sentit i raro és mal sentit. O sigui, aquella persona rara. Ja t'entenc. I peculiar, jo ho entenc com una idea carismàtica, graciosa, diferent a la resta. Bueno, però jo crec que tots ho som una mica, en el fons, eh? Tots tenim les nostres coses. Quan rasques una mica, tots som una mica especials i peculiars i tenim les nostres singularitats. I jo, mira, el que sí que soc és molt transparent, sempre, i parlo i explico les coses tal qual. I a la feina, amb les companyes que hi tinc des de fa molts anys, que som com família... Jo arribo i explico, bueno, això del donant d'esperma ho he explicat aquí, però clar, jo explico coses així i me quedo tan ancho, perquè tampoc no li dono massa importància. Clar, fas com algo normal i... I clar, i tinc una companya, que és l'Anna, que és molt friqui, és una persona molt ordenada, molt metòdica, i ella sempre que explico alguna història meva, perquè jo normalment parlo de coses que m'han passat a mi, doncs ella es dedica a escriure-les. No les escriu, però s'apunta al titular, no? El rotllo periodista, el titular. I en base a aquest llistat que ja he anat fent de les meves converses quan arribo allà, us vull explicar el dia que tal. Doncs, jo, mira, no sé si es veu, perquè aquí jo tinc una llista, vale, d'anècdotes de la meva vida que jo estic intentant fer un llibre, un llibre que no sé com li diré, però bueno, al final són històries de la vida que em passen a mi, però que a tothom li passen, al final. Si vols, busquem un títol pel llibre, que això... Bueno, a veure... però clar, tinc històries com la de les bragues fantasma. Una vegada me n'apareixen unes calces al cotxe. I no sabies d'aquí. Això li ha passat a molta gent, no fotem. Bueno, les calces al la cotxe. Gent et diu que sí perquè et quedis tranquil. Però vaja, jo me trobo unes calces i no sé de qui són. No, i... és que encara no sé de qui són. De la morta de la curva. No ho sé, però... Sí, a més... La morta de la curva estava allí. A més ja estava amb la Montse, jo. Ah, em pensava que anaves a dir que estaven al cotxe quan te'l vas comprar. No, si me'n recordo... O sigui, tu estaves amb la Montse i van aparèixer unes calces. Sí, a la davantera hi havia unes calces. I de la Montse no eren. No eren de la Montse. Potser t'ho va dir ella perquè tu ratllis. T'imagines? Bueno, potser sí. Te voy a poner unes bragues i te voy a... Jo conec moltes persones que si volen discutir troben motiu. Home, sí. I te'l provoquen. Jo no vaig discutir. Jo vaig dir no sé de qui són. I la Montse què va dir? Bueno, aún está conmigo. Supongo que se lo creyó. Vale. Pero escolta, estaba allá y las bragas... Pues aquestes, las calces... Hem d'anar allà... Les calces fantasma. Sí, s'ha fet cura. Això res de venir l'altre dia a explicar més anècdotes, Oliver. Doncs aquesta és la més light que tinc, perquè quan vomité en el cotxe... Cuando me dieron un magnum cubierto de pimienta y casi tuve que ir al hospital. Jo crec que això ho estàs fent perquè et comprem el llibre i sapiguem realment això. La vez que me dejaron desnudo en el patio en el cole, en octavo... Hi ha fotos d'això? No. Ah, veus, no hi havia mòbils. No hi havia mòbils. Pues escolta, Oliver, ha sigut un plaer tenir-te aquí, Oliver Márquez. Gràcies. Reunió amb Sasha, amb Raúl Cid, i la setmana que ve ens tornem a veure. Seguiu-nos, internet, les xarxes, tot arreu, pel carrer. Sigueu amables i feliços. Gràcies. Adéu. Vagi bé. Estic al que vas viure.